observadores del mar y consiste en aportar observaciones de nacras, de buceadores, de aficionados al mar. Cuando ven una nacra viva o muerta, lo pueden aportar a la plataforma y para que llegue la información a nosotros. És una eina més per conèixer l'estat de la nacra que demana l'ajuda del ciutadà. En tan sols un any, el grau de mortaldat d'aquest mol·lusc endèmic de la mar Mediterrània està gairebé al 100% a les Balears. És per això que qualsevol fotografia de la nacra viva pot suposar un raig d'esperança per a la supervivència d'aquesta espècie. És important per a nosaltres saber on encara s'encontren nacres vives. No sabem què és la zona més grave, però sabem la zona on hi havia una densitat més alta de nacres, que era Cabrera, i allà trobem justament molta mortalitat. La causa de la seva mort és un paràsit que afecta la glàndula digestiva, que no els deixa menjar. Un factor que se suma a d'altres com l'arrossegament per àncores o xarxes de pesca i la desaparició del seu hàbitat, la posidònia. Davant l'alarma d'extinció, els investigadors manifesten la importància d'aquest mol·lusc per a la vida d'altres espècies del fons marí. És que la nacra, com té la conxa rígida, és un substrat on poden créixer els organismes incrustants com esponges, com altres organismes que normalment viuen a la roca i que no tenen un lloc on viure, per exemple, una pradera de posidònia. És una espècie emblemàtica, gran, fàcil de veure, és molt querida per buceadors i amants de la naturalesa. I ara parlant de peixos, concretament d'un peix.